Hola, Inés. Mariona, vull parlar amb tu. Pare, la Inés i jo et volíem dir una cosa. Un moment. Jo també t'he de dir una cosa important. Sí, però... Escolta'm. Ja saps que cap a aquesta època sempre comencem els preparatius de la campanya de publicitat de Nadal. Aquest any vull superar tot el que hem fet fins ara. L'agència de publicitat ja ha començat els contactes amb alguns dels directors de cine més prestigiosos del país. Ah, sí? Quin? Encara no t'ho puc dir. Però si tot funciona bé, et quedaràs parada. Una de les condicions que he posat és que el seu ajudant sigui una persona del país que conegui el món del cava i el tarannà de la família. Doncs si vens per demanar consell no sé si et podré ajudar. Conec més gent de Madrid que no pas d'aquí. Vull que l'ajudant de direcció siguis tu. Jo? Qui podríem fer-ho millor? Si tenim una professional del tema a la família, per què anar a buscar-ne una altra fora? No sé què dir, moltes gràcies. Em fa il·lusió que la teva primera feina professional sigui per la família. Ei, que ja he fet una altra pel·lícula, eh? Vinga. El nostre espot té més pressupost que la pel·lícula que vas anar a rodar a Madrid. Ho sents, això, Inés? Sí. Tots aquests creatius publicitaris i directors de cine ja els conec d'altres vegades. Vull tenir algú a dintre que vigili els nostres interessos i que sigui una persona com tu. T'agraeixo la confiança, però, pare, tu saps que la Inés i jo hem estudiat juntes. De fet, en sap tant o més que jo. No hi hauria una feina per ella, també. Ho sento, Inés, però no vull que pensin que col·loco mig equip. Som molt susceptibles. No, si a mi no m'interessa fer publicitat. Millor. Bé, has dit que volies dir-me alguna cosa, oi, Mariona? Sí, però... Era una cosa sense importància. Ja te l'explicaré una altra estona. Molt bé, com vulgueu. Jo ara he de fer unes trucades. Us quedareu a sopar, oi? No podem, hem quedat a Sant Sadurní amb la Laia i l'Amadeu. Ah, és veritat, la setmana del cava. Sí, l'àvia ha dit que hi volia anar també. Bé, us ho passeu molt bé. Adéu. Adéu. Una cosa sense importància. No li podia dir, ho has d'entendre. Ho entenc perfectament. El teu espot és més important que nosaltres, no? No és això, però és una gran responsabilitat i em feia... Sí, una responsabilitat per la qual necessita una persona com cal. És per això que no li has dit, no? Potser penses que la nostra relació no és com cal. No diguis bestieses. Mira, si no entens el que em passa, més val que no en parlem. On vas? Hem quedat. Ves-hi tota sola, t'ho passaràs millor. A més, tu i la teva germana sou massa com cal per mi. Capítol 143. Mariona, has vist el teu pare? L'estic esperant, per què? No, res important. Pot esperar. Ja el veuré a les caves. Ei, per cert, avui que vagi bé. Avui? Bé? El què? No és avui que vas a fer-te unes proves de fertilitat? D'on ho has tret? De la Laia, esclar. No és important, home. Mira, Mariona, no és res personal, però m'incomoda que tothom me'n parli. Ei, que jo no sóc tothom, que sóc la germana de la Laia. És normal que m'expliqui les seves coses. Espero que no ho hagi anunciat a ningú més. No siguis exagerat. Ja veuràs, si no serà res. A més, jo també tinc ganes de ser tieta. De debò. Què fas? Estudies? Una mica. Hem de preparar l'espot publicitari de Nadal. He d'ensenyar les vinyes al director que l'ha de fer i em sembla que no té ni idea del món del cava. Sí? Hola, Inés. El cur? Sí, esclar, com vols que me n'oblidi? Aquesta tarda... És que no sé quina hora acabarem el realitzador. Per què no em passes a buscar i baixem juntes? Molt bé. Sí, a 4:45 o a les 5. Entesos. Fins després. Elaborar cava és com fer l'amor amb la natura. Això ho hem de transmetre. Per això han contractat un dels millors realitzadors del país. Vaja, segons diuen els entesos. La meva filla Mariona, en Quim Balaguer. Molt de gust, senyor Balaguer. Quim, sisplau, si hem de treballar junts... El Quim m'estava explicant les seves idees. La Mariona podrà aportar les seves idees. La gent que comença té una energia que supera la poca experiència. No la falaguis tant. La Mariona encara té molt de camí per recórrer
i molt per aprendre. Per cert, hem de concretar el càsting de l'espot. Suposo que les actrius de primera línia estan molt sol·licitades. Sí, però primer hem de veure com enfoquem el producte. Tampoc podem fugir massa del que la gent espera. Per Nadal, els anuncis de cava tenen unes característiques molt concretes. Són quasi bé un gènere dins el món publicitari. Però, vaja, ho madurarem. Fes-me la proposta que consideris adequada i posarem fil a l'agulla. Estem molt contents de poder comptar amb la teva col·laboració. Oi, Mariona? I tant. Procuraré no decebre-us. Procurarem. Vaja. Això mateix. Per aquí, les postes de sol han de ser gairebé màgiques, oi? Ho són. Vam fer un reportatge per la universitat que ens vam quedar sorpreses nosaltres mateixes. Hi havia uns contrallums magnífics. Les vinyes semblaven... brillaven. La terra semblava un mirall. Era... Ai, t'estic avorrint. De cap manera. Tens sensibilitat. I això és més important que tenir idees. Vols dir? I tant, dona, i tant. I tant. És molt més important el com que no pas el què. M'interessa tot el que et suggereixi el paisatge. Però tu ets un professional reconegut. Jo només puc fer que aprendre de tu. T'equivoques. L'aprenentatge és un procés constant i mai unidireccional. No sóc d'aquells carques que es pensen que ho saben tot. Per mi el procés creatiu requereix això. Contrast, polèmica, dialèctica... Em segueixes? Em sembla que sí. Doncs, mira, aquest espot depèn de la síntesi de les aportacions de tots plegats. I tu jugues amb avantatge? Sí, sí. Tu coneixes de primera mà la matèria que estem tocant. Sisplau, no et callis res. És que no sé què dir. I quan penso en tot el que has fet, la teva experiència, em sento una mica estúpida. Mira, l'Orson Welles va rodar Ciutadà Kane quan tenia 25 anys. L'experiència és important, sí. Però, quan hi ha talent, no cal experiència. I tu en tens de talent. N'estic segur. Això sí, si hem de treballar junts, només et demano una cosa molt important. Quina? No et tallis. Digues el que penses encara que no estiguis d'acord amb mi. M'ho promets? T'ho prometo. Doncs molt bé, per on vols començar? Doncs per començar hauríem de deixar-nos d'aquesta teoria inútil i... Comencem per les vinyes? Per les vinyes. Entesos? Hola, fa molt que t'esperes. No gaire, només una hora. Perdona, és que ens hem parat a parlar i et presento el Quim Balaguer, realitzador. La Inés, la meva millor amiga. Hola, Inés. Em sap greu que t'hagis hagut d'esperar, però estàvem mirant localitzacions. Estudiem juntes. Ah, sí? I ara què fas? Doncs ara la Mariona i jo estem preparant un curt. Un curt? No me n'has dit res. I quina mena de curt prepares? Preparem. No sé com definir-ho. Agafem gent del carrer, persones normals, les portem a l'estudi i fem que expliquin els seus malsons davant de la càmera. Això se'n podia explicar uns quants. Està bé. I després què feu? Visualitzeu els malsons de la gent. Està bé. No, ells només els expliquen. L'espectador se'ls ha d'imaginar, aquesta és la gràcia. Nosaltres clavem la càmera, la deixem fixa i llavors procurem mostrar el seu llenguatge, les seves expressions, el seu patetisme. No suporto el cinema que ho dona tot fet. Sí, però és que una cosa és donar-ho tot fet i una altra cosa no fer res. Això us ensenyen a la universitat ara? Sé que s'han tornat ganduls. Què vols dir? Doncs que en el moviment de la càmera hi ha el compromís. Sense moviment no hi ha risc. Doncs nosaltres pensem que precisament és més arriscat així. Oi, Mariona? Has de perdre la por, reina. Deixar la càmera fixa amaga el no assumir que el cinema té 100 anys, que ja està inventat, el cinema. I moure la càmera constantment demostra que en saps molt de cinema, però que no tens res a dir. Bé, el Quim se n'ha d'anar, que està molt enfeinat, Encara que sempre tinc una estona per veure propostes interessants. A veure quin dia me l'ensenyeu, aquest curt. Ho sento, però no fem projeccions privades. Estem molt enfeinades, també, la Mariona i jo. Bé, Mariona, me n'he d'anar. Ja et trucaré.
Quan vulguis. Inés? Per què li has fet aquest paper? És el Quim Balaguer. En sap més que tots els de la facultat junts. Què sap? Lligar amb ties. Però com t'estàs tornant, no? Que no l'ha sentit. Aquest tio és un imbècil. És un cretí que es pensa que és qui sap què. Però què et passa avui? Potser t'estimaries més fer el cura amb ell, oi? Doncs per mi no te n'estiguis.